la tenda del convent, les vendes del qual financen les bones obres de les germanes herbolàries, el famós elixir de Santa Maria de la Salut ha perdut tota l'esplendor que va tenir temps enrere, fins al punt de posar en risc l'economia d'aquesta peculiar comunitat. Caldrà demanar més punts de llibre a la imatge de Santa Maria de la Salut. Últimament es venen com churros. Sí, pero aunque pudiéramos multiplicar por 5 la venta de puntos de libro, a 50 céntimos cada uno no sería suficiente para salir adelante. Vinga, Sor Prudència, conserven la fe, encara que per desgràcia no li falta raó. A més, no hem vist molta clientela aquest matí, que diguem. Fins i tot, nuestros parroquianos más fieles prefieren el centro comercial para ir a comprar. I tot per comprar productes fabricats a Xina o vet a saber on. Aquí, en canvi, tot lo produeixen les germanes de forma artesanal. Don sí, Teresa, somos las únicas intermediarias entre nuestro creador y el consumidor. Per desgràcia, en aquests moments, tot el convent està passant per un gran dèficit d'interès. Sí, y nuestra cuenta bancaria por un déficit a secas. La situació realment és tan greu? Ve, aquí no estamos para obtener beneficios naturalmente, pero si las ventas siguen bajando, a no ser que ocurra un milagro, terminaremos por cerrar la tienda. Ai, Déu meu! Home, Bernat! El meu respecte, Teresa, bon dia, Sor Prudència. Oh, em fa l'efecte que aquestes caixes pesen lo seu, no? Sí, por suerte, uno de nuestros parroquianos, Anatole, se acaba de jubilar y nos ha regalado el carretón que hacía servir en su tienda. Pel que fa a la meva esquena ha estat com un regal del cel, perquè amb aquesta ciàtica... Vol vostè ajudar-me, Teresa? Per descomptat, gràcies. com no? Uf, això pesa com un mort. Per què hi ha dins? Doncs l'última producció de licor de la nostra estimada Sor Anna, que en pau descansi. La propera fornada ja vindrà de la mà de Sor Inés. Sor Inés? Sí, es la novicia que reemplazará a Sor Ana en la destilería. Ah, sí, és veritat. Tinc entès que va arribar fa uns dies, però encara no he tingut l'ocasió de conèixer-la en persona. La veritat, se pasa el día en la montaña recolectando las plantas necesarias para la elaboración de nuestros licores. Sí, el cèlebre elixir de Santa Maria de la Salut, el que se suposa que cura tots els nostres mals. I fer-nos retrobar a la passió dels nostres 20 anys. Què ho dubten? No, naturalment, però... Ai, si això pogués curar la meva ciàtica. Ai, la mare, ai. Oh. De totes maneres, ja últimament no sé on posar tot això. Doncs hace un par de años se vendían al menos 2 botellas diarias. Caldria pensar alguna cosa per rellançar les vendes. Però bé, no deixa de ser una porció medicinal que no és que es prengui cada dia com un aperitiu. Sí, alguna cosa que li donés vida de nou. Un elixir de joventut que necessita rejuvenir-se. Hauràs de reconèixer que això no dona molta confiança. De totes maneres, quin misteri, no? A la recepta d'aquest licor, quan Sor Anna s'anava a la muntanya a recollir plantes, em recordava el druida d'Astèrix. Bernat, que Sor Anna no se semblava gens a Panoràmics. Dona, que jo no ho deia per la barba. Bé, fills meus, no blasfeméis, que Sor Ana acaba de reunirse con nuestro Señor Jesús. Que Déu la tingui la seva glòria. Además, les recuerdo que debemos la receta de este santo licor a la fundadora de la nuestra orden. Qui va tenir una revelació en la qual sentia veus. Y encara sort, porque la venta de nuestros productos nos han permitido a este convento seguir con su misión hasta el día de hoy. Ave Maria Puríssima! Sin pecado concebida. Bon dia, filles. Ui, bon dia, Bernat, vostè tan d'hora? Bon dia, mare, aquí estem. Bon dia. Mireu, us presento a Sor Inés, la nostra nova germana.
Abans de baixar-nos, Sorana li ha passat el testimoni de la seva fórmula, així que serà ella la que destil·larà el nostre elixir a partir d'ara. Molt bé. Benvinguda al convent de Santa Maria de la Salut, germana. Estem encantats de constatar que, malgrat la crisi de vocació, encara queden entre les nostres joves candidates per la vida monàstica. Sí, sí. Ha fet vostè estudis de botànica? No. Sor Inés ha completat el grau superior de comerç. Home, doncs no és poca cosa. És una bona formació. Vol dir, total, per destil·lar licor? Home, vull dir per una monja. Malgrat l'atur que tenim, les diplomades en grans escoles rara vegada decideixen entrar en un convent. Per tant, està vist que tots els camins poden conduir al nostre Senyor Jesucrist. Pues sí. En realitat, jo vaig decidir prendre els hàbits després de veure la Verge. La Verge? Com diu? ¿Durante un peregrinaje a Lourdes o en el fondo de una gruta como nuestra querida Madre Bernadette? No, va ser a la universitat, al fons d'una aula. En un PowerPoint? Ai, fill, quan la Santa Verge se'ns manifesta, no ens deixa escollir ni el lloc ni el moment. Ni el lloc ni el moment. Home, al cap i a la fi, Dios está en todas partes. ¿Por qué no en la universidad? Clar, a més sigui com sigui, la seva arribada sembla un senyal per animar-nos a seguir amb la nostra missió. I a més, tenint en compte les seves competències comercials, he encarregat a Sor Inés rellançar les vendes dels nostres productes. Excel·lent idea. Sí, i a més de treballar a la destil·leria, també estarà aquí, a la tenda amb vosaltres. Així que us demano que tingueu l'amabilitat de posar-li al corrent de tot el que fem, a veure si ens pot ajudar a millorar les vendes. A millorar les vendes. Compti amb nosaltres, mare. Molt bé, doncs ja s'acosta la festa de la nostra santa, així que torno a ocupar-me de preparar la capella per a la festivitat. Adéu, fills. Adéu, mare. Ve, le explico cómo funciona todo esto. Sí, germana, gràcies. És una botiga molt bonica, per cert. Una mica clàssica, potser? Hombre, es que esto, más que una tienda, es una misión. Sí, germana, per complir la nostra missió necessitem mitjans, oi que sí? En efecto, la venta de nuestros productos nos permiten pagar los gastos del convento, pero también financiar algunas obras sociales. La mare superiora ja m'ha parlat d'això. Lluiteu contra las mafias de las drogas. Sí, bueno, siempre dentro de nuestras posibilidades, es claro. Sense armes, ni odi ni violència, naturalment. Teresa y Bernat forman parte del equipo de voluntarios que nos ayudan a llevar a término nuestra labor. Jo només intento ser una mica útil. I com a més estic soltera. Soltera. Miri, de fet es mejor que Teresa le muestre nuestra gama de productos. Ella la conoce mucho mejor que yo. Doncs bé, com vostè pot comprovar, tenim una gran varietat d'articles. Entre ells, el més destacat segueix sent el cèlebre elixir de Santa Maria de la Salut, el que... Sí, ja sé que està feta con les nostres herbes. Sorana em va revelar el secret just abans de morir. Doncs, Sí, es un secreto que se transmite de hermana a hermana, en generación. doncs jo enyorava d'aquest estrany costum. Quan la germana herbolària se'n venia a la fi, just abans de rebre els últims sacraments, ella confia el secret a la qual serà la seva successora. Per sort, als convents rares vegades es mor de forma violenta. Sí, sí. Un secret també guardat com el de la Coca-Cola. Desgraciadamente, el elixir de Santa María de la Salud cada vez se vende menos. La veritat és que té un aire vintage que li dona un cert encant. Però bé, jo ja ni me'n recordo de l'última vegada que ho vaig provar. Doncs li vaig a donar a provar, perquè es faci vostè una idea. Doncs vinga. Ui, la meva asiàtica, que va parir. Ai, Bernat, aquesta asiàtica. I bé? Sí, és curiós. I això es ven?
Cada vez menos, por desgracia. No m'estranya, però... Doncs els confesso que tampoc ha sorprès molt. Caldria modernitzar l'etiqueta, renovar la receta i teniu pàgina web a internet? Vol vostè dir del convent? En tot cas, almenys per la botiga. Sinceramente es una cosa que nunca nos había parecido indispensable. Podríem fer una pàgina en Facebook. Es podria dir Els Amics de Santa Maria de la Salut. Què us sembla? Oh, fantàstic. Ei, bon dia. Bon dia. Bon dia, Bernat. Bon dia, senyora Victorina. Bon dia. Bon dia, senyora Victorina i companyia. Com es troba vostè aquest matí? Ai. Avui ve ben acompanyada. Ai, doncs ja sap vostè, aquesta cama que no em deixa viure. I encara sort que la meva neta m'ha pogut acompanyar. I d'on ve vostè tan matí? Vinc del confessionari, com tots els dijous. Total. Després de la meva cita a la perruqueria, he pensat en fer-vos una visita. Tots els dijous? Tantes coses té vostè que confessar. Bernat, Podria anar perfectament només una vegada al mes. A confessar-se? No, a la perruqueria. Ah, bueno. Però què vol que li digui? És que m'entreté. Sí, perquè el sentit com qualsevol cosa. Puc ser? Voldria vostè aprofitar per fer alguna compra, senyora Victorina? Ai, no sé, francament, és que... Sor Inés, és la seva ocasió. Bon dia, senyora. Puc ajudar-la? Necessita alguna cosa? Ai, apa, aquí. Una mongeta nova. Aquesta no la coneixia jo. es Sor Inés, señora Victorina, nuestra nueva hermana. Ai, Déu meu, pobra nena. Però per què ve vostè a enterrar-se aquí, a la seva edat? Els convents haurien d'estar reservats a aquelles que ja no tenen ocasió de pecar. Home, senyora Victorina. I què l'ha portat a prendre els hàbits, Sor Inés? Un desengany amorós? L'aparició de la Verge. Què? Com? Ai, però és que a la seva edat cal veure el llop, no la verge. No deia vostè que no es trobava molt bé? Un petit reconstituent no li vindria malament. Coneix el nostre cèlebre elixir de joventut? Mira que és bufona, malgrat tot. Sí. Ai, Pel que sembla va bé per tot. ai, sí, és l'elixir de la batxi. Ja me'n recordo. La meva àvia sempre tenia una ampolla a l'armari. Ai no, senyora Victorina. Aquest és l'elixir de Santa Maria de la Salut. Segons els nostres clients és molt millor que el de l'abat. Tampoc exagerem, germana. Això no li retornarà a la joventut, senyora Victorina, però l'ajudarà a suportar els efectes de l'edat. Ai, mira, francament, és que encara tinc una ampolla que em va deixar la meva àvia quan es va morir. Ja saben, en els nostres dies ja ningú pren aquestes coses. Home, no crec jo que el de la seva àvia segueixi estant en bones condicions, tot i ser un elixir miraculós, també té data de caducitat. No sé. Ai, mira, millor m'emportaria un marcapàgines pel missal, que ha perdut el que tenia. Bueno, Senyores, Ai, senyors, hombre, germanes... bon dia, Anatole. Vostè també ve de confessar-se? Ah, no, jo vinc del bar. Acabo de tirar la Bonoloto com cada dijous. Pues fa vostè bé, Anatole. Fa vostè més que bé. La sort somriu al decidir. No és així, Teresa? La sort és com els no creients que criden als miracles. En tot cas, si guanyo alguna cosa, no us preocupin, germanes, que us faré una petita donació per les seves obres. Ai, rezarem doncs al Senyor perquè li ajudi en una mica de sort. En tot cas, gràcies per al carretó d'Anatole. La meva esquena ho agraeix. Ai, mentrestant, seguirem esperant un miracle que em guareixi la ciàtica. Ai, la meva... Bon dia, senyora Victorina. Però, Que elegant que va vostè avui. I qui és aquesta xicota tan maca que l'acompanya? mira, just acabo de sortir de la perruqueria. És la meva neta, la Sam. Bon dia. Bon dia. En aquest cas, aquest color li va perfecte. Ai, gràcies, Anatole. La veritat és que és
molt primaveral, amb aquests reflexos taronges. Que taronges? Vol dir? No, veritablement taronges no són. Volia dir... Vostè pensa que tinc els cabells taronges oriners? Home, a mi em sembla com a blau petroli. Què blau petroli? O més aviat, no sé, com a blau metal·litzat. Blau metal·litzat. Un dia com el meu cotxe. Doncs torno a la perruqueria que em sentiran, No faci cas, àvia. Està guapíssima. I aquesta ampolla li reservo. Mira, l'elixir de Santa Maria de la Salut ja ni me'n recordava que existia. Els grans clàssics són eterns, però Victorina encara dubta. Mira, sap vostè, aquests elixir miraculosos. Jo he pres tota la meva vida al de l'abat i miri com estic. Doncs jo trobo el resultat espectacular. Estimada Victorina. Ai, de veritat ho creu? Vinga, aquesta ampolla li regalo jo. Ai, no sé si hauria de... Sí, dona, i així em convida a prendre una copeta amb vostè, Bé, per què no? I voilà, la nostra primera venda. Gràcies. Ja m'explicaran vostès, Sí. Doni'm, ja la porto jo. Ai, molt bé. I de pas, les acompanyo. Ai, doncs, encantada, Anatòlia, amb molt de gust. Bona tarda. A vostè, molt ben pentinada. Ai, sí? Li ho asseguro. Gràcies, de veritat pensa això? Sí, Ai. molt ben pentinada. Ai, almenys sembla que aquest elixir té el poder d'unir els cors solitaris. Desgraciadament em temo que els dos estiguin morts abans de poder acabar l'ampolla. Bernat! No. Si jo no volia dir que l'elixir vagi a fer cap mal, només que a raó d'un got per mes no serà suficient per remuntar els comptes del govern. D'aquí a un canvi als nostres mètodes de venda. La palabra cambi suena un poco rara en un convento, ¿no creu, germana? Sí, les tradicions són molt importants, però si el convent es quedés sense recursos, les seves obres socials es veurien afectades. Pues tiene usted razón, aunque me cueste reconocerlo. Este año, salvo que ocurra un milagro, no nos quedarán medios para seguir en nuestra lucha contra la droga. Germana, jo li proposo aconseguir aquest miracle. Va tot bé, Sor Inés, la noto un poco exaltada. Ja sé com rellançar les vendes al nostre elixir. L'escoltem, Sor Inés, l'escoltem. He trobat una herba a la muntanya. Una herba? Serà que no hi ha per als voltants? Sí, però es tracta d'una herba que no està recollida en cap dels llibres de botànica que he trobat a la biblioteca del convent. Vagi en compte, Sor Inés, que les herbes són com els bolets, un no se pot enfiar pas. Doncs jo l'he provat i el resultat és espectacular, li asseguro. Té molt millor gust i els efectes semblen duplicar-se. Decididament, això sembla cada vegada més a la porció màgica de Panoràmic. No ens precipitem encara. La fórmula de este elixir tiene varias centurias. Modificarla sería una decisión demasiado importante. Además, deberíamos estar de acuerdo al menos 3/4 partes del convento. Sí, caldria una sessió de degustació a la mare superiora. I realment, creu vostè que caldria molestar-la per això? Doncs ha estat ella mateixa la que ens ha animat a reformar els nostres mètodes. Bé, Teresa, sí? Hágame el favor de ir a buscar a la Madre Superiora que estarà en la capilla. Ara mateix hi vaig, germana. A veure, com farem? He preparat una pòssima nova per l'elixir de Santa Maria de la Salut. Faré un tas a cegues. Sor Inés, no pretenderá usted poner a la Madre Superiora a jugar a la gallinita ciega. No, es tracta simplement de donar-li a provar la nova fórmula i l'antiga sense dir-li quin és qui. Així podrà decantar-se d'una manera més subjectiva. Mare meva. Bé, d'acord. De todas maneras, a mí no me parece que todo esto sea muy católico. Ai, mare meva, si és que no sé on tinc el cap i m'havia deixat la meva bossa. Doncs l'elixir encara no ha tingut temps de fer efecte. De vegades jo també perdo la memòria. Ai, Déu meu.
Anatole, Victorina, ens veniu de Perles, buscaven voluntaris. Voluntaris? Voluntaris? Ave Maria Puríssima. Sin pecado concebida. Bé, anem a veure això, fills. Mare, he preparat una nova fórmula per l'elixir de Santa Maria de la Salut i volem saber la seva opinió. Li donaré a provar les 2 mostres sense dir-li quina és la nova. Proveu. Està bé? Sí. Anatòlia. Sí. Pero esta es la receta tradicional, ¿no? No està malament, però... És un reconstituent com qualsevol altre. De totes maneres, segueix tenint un petit sabor a medicament. Sí, està molt mal. és l'elixir de Santa Maria de la Salut. I què? Gràcies, germana. Sí. Doncs sí, sí, Que bo! Aquest té millor gust que l'altre. sí. Sí, Que que bo. curiós. No està gens dolent, eh? No. Yo le encuentro como un sabor a manzana. És que porta poma! Soriners, aquest elixir ha de tenir els mateixos efectes beneficiosos que l'anterior. Sí, jo no l'he tret res, només li he donat un petit toc. Ai, doncs jo tornaria a provar-lo per estar segura. Sí. Bueno, però ja només es queda per emplenar una ronda més, eh? Son Maria! Ai, Que corri, que corri. Maria! Està bé. Ai, gràcies, gràcies. Quina olor més bona. Oh. Sí. Queda... Sí. Ai, això dona calor, eh? Sí, este es el bueno. Quina sensació de benestar. Sí, m'abraço aquí. Ho sento, sembla que se m'ha anat el cap per una altra banda. Ai, Déu meu! Què? Crec que he tornat a veure la Verge. Ha tornat. Aquí, en el fons del meu Jo també! La primera Crec que hem de deixar d'acabar aquí aquesta sessió de degustació, eh? Sí. Quina calor que té. Crec que hem abusat una mica d'aquest meravellós. Jo diria... Sí. Home! Que rosa. És que porta 38 graus. Mare de Déu santíssim. Crec que el millor que podíem fer és irnos a la cama. A la cama! Neta, germana! Home, no pensaríeu anar-vos a banyar, imagina't! Sepa que aprenda usted que aquí una se va a dormir con las gallinas. Hola, què diuen? Què va ser abans? L'ou o la gallina? I en quant a la degustació, què decidim? És que
De quin color tens els cabells? ¿De quin color tienes cabells? Rosa! Ui, la veritat és que és molt relaxant, eh? Jo no et sentia tan bé, és que... Ara mira si ploria! I què decidim? Doncs no ho tinc gens clar. Potser podríem votar. Això me parece lo más razonable, pero creo que deberíamos tomarnos... Otra. No, un tiempo de reflexión. Lo consultarem en el coixí. Sí, Teresa, sí. Val més deixar-ho ara per ara, que demà ho veurem tot molt més clar. Sí. Vol vostè que l'acompanyi Chantal Marie? Chantal Marie, Ay, madre. Mara, tenga cuidado con el escalón. Quin esglaó? Aquí hay un escalón. que jo sàpiga, fins ara no hi havia cap. Ai, mare de Déu, com estem? Igual és una altra Chantal visió. Marie. Ai, por Dios. Doncs no hi havia cap esglaó. És curiós. A aquestes hores el Prudència ja hauria d'estar aquí. Pel que es veu, les nostres estimades germanes han dormit. Jo no he sentit tocar de matines. Francament, dormia vostè molt profundament. Però com sap vostè això, Bernat? Faci memòria vostè, que ahir a la nit la vaig acompanyar a casa seva. Oh, sí, puc ser. És que com hi havia una boira tan estranya, hi havia boira fins i tot a la casa. Una cosa. Així doncs, vostè em va acompanyar? Sí. I què va passar després? Doncs semblava vostè tan cansada que al no poder pujar les escales que la vaig conduir a la seva habitació. No em digui vostè que... Soc un cavaller, Teresa, i creguin que gairebé podíem parlar d'heroisme, perquè vostè no volia deixar-me marxar. No ho recorda? No, doncs no. Vostè semblava una mica exaltada, però jo no vaig voler abusar de la situació. Però em deixa vostè almenys una porta oberta a l'esperança. Ai, Déu meu. Ai. Es la primera vez que me pasa. No he oído la campana. Crec que ahir a la nit tots ens van deixar portar massa, no? Sí, tinc la impressió de tenir un ressaco. Bon dia! Bon dia. He preparat unes quantes ampolles més per si de cas. Estic segura que triomfarem, les vendes es dispararan. Le recuerdo, hermana, que la Madre Superiora no ha dado su consentimiento para poner en marcha la producción. Bon dia, fill, bon dia. És que avui, Sor Maria, és que no ha tocat la campana. Vaig tard. M'agrada aquí. Perdoneu, germanes, no m'he despertat per tocar la campana. Ave Maria Puríssima. En tot cas, una cosa innegable és que aquest elixir nou ajuda a agafar el so. Això és veritat, eh? Jo aquesta nit he dormit com una beneïda. Però de totes maneres aquests efectes secundaris semblen una mica incontrolables, eh? Potser que la dosis no està ben calculada. ¿Qué pensa usted, Mara? Doncs no ho sé molt clar, la veritat. Pues es que habrá que tomar una decisión. Sí. Teresa, vostè què opina? No es pot negar que aquest nou elixir té propietats narcòtiques, però també té un gran poder tranquil·litzant.
i un important efecte de desinhibició. Això pot fer que es converteixi en un còctel explosiu. ¿Y si fos el mismo diablo el que ha puesto esta hierba en nuestro camino? Ai, però què vol dir vostè? Com la serp en el jardí de l'Edén, temptadora i seduint a Eva amb el fruit prohibit. Mare meva. Es que sigo diciendo que le encuentro sabor a manzana. No, és que té raó, Sor Prudència. Germanes, pel més boig conegut, que savi per conèixer. O sigui que serà millor oblidar aquesta perillosa reforma i limitar-nos a la fórmula tradicional del nostre elixir. Molt millor, molt millor. Aquestes ampolles De les totes havia maneres, preparat. sí, això, es pot saber què és? Les havia preparat aquesta nit, però no es preocupi que les destruiré. D'acord, assumpte resolt. Però de totes maneres... És una veritable llàstima no donar-li ni una sola oportunitat. Ni que estiguéssim parlant de droga o alguna cosa semblant. Deia vostè, germana? Doncs que al cap i a la fi només es tracta d'un reconstituent monàstic. Així. Està vostè qüestionant la meva decisió? No, jo només dic que negar a renovar-se és signe de debilitat. Ai, la meva benvolguda nena. Sàpiga vostè que és una característica molt pròpia de l'Església la de ser incapaç de reformar-se. Aquesta versió de les reformes ens porta de vegades a cometre alguns excessos, però també cal reconèixer que ens ha permès conservar les nostres benvolgudes tradicions fins al dia d'avui. Tradicions que són l'enveja del món sencer. I no lo digo yo. Pero tenemos usted teléfono. Naturalmente. Convent de Santa María de la Salud, digui? No, dic Convent de Santa María de la Salut perquè està vostè trucant al convent que porta el seu nom. No, però jo ni soc santa, ni em dic Salut. La tesorera sí soy yo. No me diga. Sí. Es lamentable, en efecto, entiendo. Sí, ha de tratarse de un malentendido. Sí, lo solucionaremos inmediatamente. Sí, gracias por trucar. Sí, ho prometo. Dios bendiga su entidad. ¿Algún problema, Sor Prudència? Era del banco. Uno de nuestros cheques ha sido devuelto. Bé, doncs haurà de fer un ingrés en compte. Amb quins diners, mare? Home, no es podria demanar un petit préstec? Usted sabe que eso es totalmente contrario a los principios de nuestra orden. Además, ya tenemos dos, no creo que nos den un tercero. Por eso, ja. Ja veuen vostès fins a quin punt és urgent que arreglen els comptes. Y en eso no le falta razón. Bon dia. Què tal? Estan tots bé? Bon dia. Què tal? El que és a vostès no fa falta preguntar-los. Salta a la vista. Doncs sí, estem en plena forma. No és cert, Victorina? Feia anys que no em sentia tan bé. I saben què? Què? Que tinc la impressió que el vostre elixir miraculós té alguna cosa a veure. Clar que sí. Pel que a mi respecta estic absolutament convençut. Ai, avui he dormit com un tronc. I mira, ja no em fa mal res. Mira. Bé, gairebé res. I a més, crec que també és bo per pujar la moral. Estem més contents que unes castanyoles. Bueno, sigui com sigui, anem a comprar-nos unes quantes ampolletes més. Doncs molt bé. Ai, no, d'aquestes no, de les noves. Mire, podemos darle 2 botellas de nuestra receta tradicional por el precio de una. No, d'això res. Volem la nova fórmula. Ho està veient vostè mateixa, mare. A mi em sembla que valdria la pena. Per favor. Mare. Bé, doni'ls una ampolla del nou elixir. Ja que ha destil·lat unes quantes, també seria una llàstima desaprofitar-les. Només una? No podrien ser dues?
Fins una altra ordre només serà una ampolla per a cada dues persones. Això em recorda la llei seca. Ah, però va conèixer vostè les cartilles de racionament? No, jo som massa jove per això. Ja Si és que m'ho deia la meva mare, jo què sé. Ja els adverteixo que el preu pujarà, Bueno, Poc importa el preu, amb la condició que mantingui el seu nou efecte. sí, tant. Bé, ara ens duem aquesta ampolla i quan tinguin més ens reserven vostès una caixa. Sobretot l'elixir amb moderació. Sí, vinga. Bé, Sorinès, això només és una prova. Una prova. Sí, mare. I tant. Jo, per si de cas, vaig a fabricar unes quantes ampolles més perquè en el cas de que aquesta prova sigui un èxit, tinguin existències. Le recuerdo, hermana, que por ahora solo tenemos 2 clientes. Sorinès, Sí, digui'm. sé que la recepta d'aquest nou licor ha de seguir sent secreta, però diguin almenys que no estem fent res il·legal. Com il·legal? Vull dir, com l'accenta en uns altres temps, per exemple. A mi el que em preocupa és saber si tindré plantes suficients per continuar la producció. Potser hauria de plantejar-se començar a conrear-les vostè mateixa. Hola? Hola. Ai, benvinguda, filla. Estàs en la teva casa. Gràcies, gràcies. Puc ajudar? Necessites alguna cosa? Doncs... Deixa la Teresa, segur que està buscant respostes. A la seva edat toca fer-se preguntes sobre el sentit de la vida, l'amor o la sexualitat. Si vol, em podem aconsellar 1 o 2 llibres. No es preocupin, no es tracta d'això. La veritat és la meva àvia, La que... teva àvia? Sí, Victorina. Ah, Victorina. Ah, tu ets la neta de Victorina. No l'havien reconegut? No. Me l'he trobada en sortir i m'ha parlat d'un xarop que veneu aquí. Ah, sí? I què t'ha dit? Bé, en realitat, m'ha parlat d'una espècie de poció. M'ha descrit els efectes i... Ho esteu veient? El boca a boca ja funciona. Sí, i tant, i tant. Pero no puede ser, la teva àvia acaba de irse y ya le hemos dado una botella, no podemos darle otra. És que no és per a ella, és per mi. Ah, Haig de preparar uns exàmens, estic una mica constipada, en fi. Un refredat, vols dir? Sí, tosso una mica, no sé on ho hauré enxampat. Pobrissona, pobreta. I com sembla que aquest licor vostre va bé per tot, Pero es que tú no puedes, porque porta alcohol. sort que ja tinc més de 18 anys. Ai, no us preocupeu per això, si jo ja havia pensat i he preparat una nova versió sense alcohol per als més joves. Vaya, Sorinés, parece que está usted en todo. Aquí tens la teva ampolla, gaudeix. Moltes gràcies, germana. Estic segura que m'anirà molt bé. Quan tu vulguis, aquí estarem. De fet, crec que ja em trobo molt millor. Serà l'ambient. Bé, gràcies per tot i fins a la propera. Això, fins la propera. I salutacions a la teva àvia. no estarà provat científicament, però si aquest licor pot atreure a les noves generacions cap a la fe... Ja ho veu, és un altre dels miracles de Santa Maria de la Salut. Santa Maria. Uy, y parece que esto empieza a animarse. Ah, sí. Són bonics aquests ciris. Podrien ser un bon regal. Sí, son los cirios con la imagen de nuestra santa. Ah, sí, Santa Maria de la Salut. Mira, està bé. Puc ajudar-la en alguna cosa, senyora? Sí, comissària Scott. Bon dia, germanes. Bon dia. Bon dia, bon dia. Bueno, tothom és benvingut a la casa del senyor, fins i tot la policia. Imagino que en el seu ofici tindran una gran necessitat de mantenir la fe, sobretot en aquests temps tan difícils que corren. Ja ho crec. Aquí estem per escoltar la comissària. Expliqui'ns. Doncs més que explicar-los jo, germanes, vinc perquè m'expliquin vostès. Com diu? Sí, tenim la sospita que hi ha una plantació de marihuana als voltants del convent. De marihuana? Sí, així és com anomenen el hachís, germana. Sí, ja saben vostès, no es tracta d'una planta autòctona, prové de l'estranger.
Allà cadascú es proveeix de la seva pròpia plantació. Si això comença a succeir aquí, haurem de fumigar tots aquests camps pam a pam. Primer caldrà saber on es troba la plantació, dic jo, perquè aquests jardiners suposo que s'esforçaran per ser discrets. Doncs aquesta és precisament la raó de la meva visita. Com que les germanes coneixen molt bé la muntanya, pensé que ens podrien donar un cop de mà. Un cop de mà. Clar, podria ser que haguessin vist una planta inhabitual per aquí. Está usted hablando de droga. Nosotras no sabemos nada de eso. Miri, els hi he portat una foto de l'esmentada planta. Miri. Els hi sona? L'han vist per aquí? ¿No? Bueno, si alguien puede ayudarla con esto es Sor Inés. Ella se pasa el día en la montaña recolectando las plantas que necesitamos para la elaboración de nuestro elixir. Doncs miri, fixi-s'hi bé, prenguis el seu temps. Li recordo que es tracta d'una planta il·legal. Es troba bé, germana? Sí, es troba bé. Es solo que... Es solo que ha fet vot de silenci. Justo eso era lo que yo iba a decir, madre. Vot de silenci. Doncs li deixo la foto per si es replanteja els vots. Vot de silenci. Bé, sóc la mare superiora d'aquest convent, comissària. Demanarem a Sor Inés que respongui per escrit a la seva pregunta. A la seva pregunta. D'acord. I si tenen alguna informació que ens pugui interessar, ens la faran arribar? Per descomptat, faltaria més. D'acord, doncs. Amb què està fet aquest licor? Con hierbas medicinales de la región, comisaria. La receta es un secreto guardado durante siglos por las hermanas encargadas de la destilación. És més, aquesta és la raó per la qual Sor Inés ha fet vot de silenci. Avui dia és l'única que coneix la fórmula de l'elixir de Santa Maria de la Salut. Ara entenc les coses. Bé, doncs m'enduré una ampolla. Si tan medicinal és, no pot fer mal a ningú, no? Ai, ho sento. És que totes aquestes estan reservades. Totes reservades. Totes? És que s'apropa la... Sor Inés, els vots! Ai, perdoni, comissària, però és que a vegades és difícil contenir-se, És que fa molt poc que ha arribat al convent i encara no està habituada als seus vots. Com li estava dient Sor Inés, és que s'apropa la festa de la nostra santa i els nostres fidels són molt aficionats als nostres productes. Sí, comissària, agafi-m'hi un ciri. No, sí, me'ls havia mirat. Bueno, doncs què els dec? Res, regal de la casa. Ai, sí, que Déu beneixi la policia. Que Déu la beneixi. Moltes gràcies. Ai, perdoni per haver interromput per un moment la serenitat d'aquest convent. És un lloc molt agradable. La veritat és que les envejo. De debò? Sí, ja saben vostès, a la nostra feina veiem tantes coses. Ai, que no m'importaria acabar els meus dies en un monestir, allunyada de tota violència, rodejada de cares amables i honestes. Qué bien oírla decir eso, comisaria. Que tenga un buen día. Igualment, mares. Adéu. Adéu. Sor Inés, no em digui vostè que ha posat marihuana a l'elixir de Santa Maria de la Salut. Jo li juro, davant Déu, mare, que no sabia que aquesta planta fos droga. Déu meu. Hem mentit a la policia. Hem pecat. Però per omissió, germana, només per omissió. Ara entenc aquests nous efectes. Ahir jo mateixa tenia la sensació d'estar posseïda per un mateix diable. Posseïda per el diable? No ho dirà per mi, espero. I llavors què fem? Com que què fem? Doncs ho parem tot ara mateix, evidentment. A mi no em sona que Jesús digués preneu i fumeu tots. Sí, exacte. Però el que s'hi va dir va ser preneu i bebeu. Així que no blasfemeu i destruïm en el foc aquest elixir diabòlic. Elixir diabòlic. D'acord, mare. De totes maneres... Què? I ara què passa? Que no podríem considerar això com una senyal de Déu? Ai, Déu meu senyor, no em digui vostè que ha tornat a veure la verge. Hem d'acabar amb aquest licor, germana, hem d'acabar. Una senyal, diu? Sí, Santa Maria de la Salut, marihuana, reconeguin que ara es fan molts medicaments en aquesta planta, en la marihuana. Almenys es fa dubtar.
Però què vol dir vostè amb això, Sor Inés? Doncs que el convent està en números vermells. Ja, però és que això és droga, germana, droga! Però suau, mare, és droga suau. A més, no va dir Marx que la religió és l'opi del poble. Ai, home, germana, que no crec jo que dic per ell sigui això un afalac, precisament. Sepa y aprenda, hermana, que en este convento leemos más asiduamente la Biblia que el Capital. Germanes, jo penso que Santa Maria de la Salut ha volgut venir a la nostra ajuda. Lluitar contra la droga, conreant marihuana a casa. El sumus. Mare, diga vostè alguna cosa. Però és que, Sor Prudència, li prometo que ja no sé ni què pensar. Des que m'han donat a veure aquest maleït breuatge, que jo ja no tinc les idees gens clares, eh? Jesús, Maria, Josep. Ai, Teresa, vostè que és bona consellera, què opina? En el punt al que han arribat, crec que és inútil actuar de forma precipitada. Preguem-nos almenys un temps de reflexió a l'espera que desaparegui els efectes del licor. Miri, vaig ara mateix a pregar al Senyor a veure si ell es digna a aclarir-me una mica les idees. Hola, bon dia. Tenim una gran notícia que donar-vos. Ai, sí. O s'ha tocat la Bonoloto? No, molt millor. Ens casem! Felicitats! Gràcies, senyora de Toles! Felicitats! Mira, és que no sé el que ens passa, però és que des de fa unes hores tenim la impressió d'haver començat una nova vida. Jo crec que és l'efecte del seu elixir miraculós. És més, si encara s'hi queda, hem pensat dur-nos 2 o 3 caixes. 2 o 3 caixes! Sí, és que li han donat a provar els nostres amics i ha estat una bogeria. Al poble ja l'han batejat com el licor del riure. El licor del riure! No es preocuparé per ella, ha tastat més licor del compte. Bueno. Doncs, ho sento, però hem parat la producció. Perquè sembla el nou elixir no presenta totes les garanties sanitàries exigides per la llei. Sor Inés, el vot de silenci. Cal ser prudents. Podria haver-hi efectes secundaris nefasts a llarg termini. Vostè sap lo llarga que se'ns farà l'espera sense aquest elixir. Això sí que és nefast. I els nostres amics s'enduran una gran decepció. Sí, però que molt gran. Ja ens havíem fet la idea de prendre'ns una copeta tots junts. Sí. I per què negar-los aquest modest consols a uns ancians al final de les seves vides? A uns pobres vells, que no saben si arribaran al proper cap d'any. Bé, doni'ns una ampolleta perquè acaben el numeret. Però que coste que és l'última, i ni una paraula a la mare superiora. Déu li pagui. Sí, mentrestant... Però això és massa? És per les seves bones obres, germanes. Ai, adéu, bon dia. Adéu. De totes maneres, encara ens queda una pregunta a l'aire. Quina, Teresa? Aquest camp l'ha hagut de sembrar algú, no? Bueno, eso es lo que dijo la policía, ¿no? Qui no estarà precisament encantat de descobrir que ens hem quedat a la collita. No. En tot cas, segueix sent droga. I què? Doncs que robar droga als traficants, en el fons, és una bona acció. Per tant, nosaltres seríem com el Robin de los Boscos, que robava els rics per donar-los als pobres. No, quan es roba la intenció de revendre-la, germana. Però la revenen en compte de Déu. Ai, mare meva, i no deixen d'arribar clients. Bon dia, podem fer alguna cosa per vostè? A la seva opinió, germanes, això què són? Herbes provençals? Vostted también es policía.
La seva companya acaba d'anar-se'n. No, no sóc policia, no. I llavors què fa vostè en això, que no sap que està prohibit? Doncs resulta que jo conreu aquesta preciositat i no m'agraden els intrusos. Ah, entenc. Però què le... Veig que sabe del que estic parlant. ¿Qué le hace pensar esto? Doncs perquè he trobat aquest manol d'herbes just davant de la capella. Pero bueno, no tiene usted cap dret. Aquest és un lloc sagrat. Sagrat? Estan robant marihuana a honrars conreadors i em donarà vostè a mi lliçons de moral? Bah. Això només ha sigut un petit malentès. Sí. Sor Inés ha confundido esta hierba con diente de león. En dent de lleó. Sí. Ja, clar. Però vostès que s'han cregut? Sisplau, tranquil·licis. No em fes res amb males intencions, li asseguro. No volem problemes. Estic segur que parlant s'entén la gent. Sí, a més no sabien que aquest camp tingués propietari. Sí. Pero eso no impide que la policía esté buscando la plantación clandestina. Acabarán por encontrarla. I l'ha dit on està? Encara no. Millor. Doncs potser encara hi ha una forma d'arreglar-ho. Després de tot, compartint el mateix objectiu. ¿Al mismo objetivo? Que clar, jo també intent repartir felicitat al nostre voltant. Aleshores, què és el que proposa? Un jardí compartit, potser? Un jardí compartit. Imagino que quan vostè diu un jardí compartit, no estarà pensant precisament en un cultiu d'herbes aromàtiques. Doncs vostès fan vot de silenci. Sí. Jo em cuido del cultiu i els deixo una part de la collita. Però de quanta quantitat estem parlant? Del 10%, li sembla bé? Home, doncs no està malament. Això és el que havia de pagar al poble, a l'església, a l'edat mitjana per financiar les bones obres. Però el poble de l'edat mitjana no conreava marihuana. Consideri un producte 100% ecològic, germana. Déu del cel. Evidentment, si em poguessin trobar un lloc una mica més discret. Per a què? Per a què? Per a què? Doncs per conrear el nostre petit jardí de les delícies, clar. I les serviria al claustre, per exemple? Mentre no sigui massa ombrellat, aquestes plantes necessiten molt sol. Nos lo hemos de pensar. Entienda que una decisión de esta naturaleza debemos meditarla. Tot i així, ni se les ocorri trucar a la policia, eh? No, tranquil·litzin. Si ens empara el secret de confessió. Tinc una pregunta. Vostè dirà. Què dimonis estan fent amb tota aquesta herba? Licor! Fabriquem licor. Elixir de Santa María de la Salut. Doncs, xapó! Heu trobat la tapadora perfecta. I sabeu com això podria funcionar molt bé, però que molt bé per l'exportació? Home, doncs no és mala idea. No només en aquest licor podrien aconseguir l'èxit i la fama al nostre convent, sinó que podria ajudar a equilibrar els comptes de tot el país. Sor Inés, sabemos que usted acaba de terminar los estudios de comercio, pero es que esto no es un centro de emprendedores ni nada parecido. Jo només els recordo que el cultiu, la venda i el consum de marihuana estan estrictament prohibits per la llei. Per ara, Teresa, per ara. Bé, els deixo que arribaran clients. Vagin pensant en la meva proposta.
Vagin pensant. Ni una paraula a la mare superiora. Si se entera le dará un infarto. Ni a la policía por descontado. Esto hay que solucionarlo a nuestra manera. Em fa vostè por, Sor Prudència. Espero que no estigui pensant en recórrer a la violència. No, si es pot evitar. Ahora me voy al banco a solucionar el problema que tenemos con el cheque. L'acompanyo, germana, que a la universitat també ens van ensenyar a embolicar els bànquers. També. Carai, el que ensenya a la universitat. Caram. Teresa, aquest licor és veritablement al·lucinant. No se l'hauran begut tot ja. No, però els nostres conveïns s'han enganxat totalment. És que és com una autèntica droga, li dic jo, Ara venien a veure com va la producció? Sí, ja portem uns quants encàrrecs. Sí, però tranquil·la, que la venen sense beneficis, que no són traficants. És ben senzill, ja no poden viure sense això. I la majoria han renunciat a la seva medicació habitual. Si això continua així, no només anem a reposar els comptes del convent, sinó que també anem a sanellar les arques de la Seguretat Social. Pues sí. Tingui una última ampolla. Ai, gràcies. Gràcies, germana. Anatole, que soc Teresa. A dos gràcies, Sor Teresa. Sor Teresa. A sobre, Sor Teresa. Mare meva. Sor Teresa. Després de tot, Sí. crec que nosaltres també ens mereixem una copeta. No està malament. Encara que només sigui per celebrar-ho. No, naturalment. Ai, però no massa, que ha d'anar a poc si volem evitar la sobredosis. No es preocupi, que és una droga molt suau. Si no, no estaria a la venda en un convent. Té vostè raó, Teresa, Déu no ho permetria. Per descomptat. Sembla que em va millor, tu. Pel que seu fa bé, allà per on passa, Sí, la veritat és que sí, em trobo millor de l'esquena, tu. Això que quedi entre nosaltres, esclar. Clar, naturalment, dona... Una altra copeta? Vinga, val, no hi ha cap mal en cuidar-se, vinga. Que bo. Això em recorda la llei seca. Ha conegut vostè la llei seca? Estava bromejant, home. Això era molt abans de les cartilles de racionament. Ja deia jo que vostè és molt més jove que Victorina. Jo encara soc mocita. I si ens caséssim, vostè i jo? Parla vostè de debò o són els efectes de la droga? Ai, la meva droga és tu, Teresa. En Bernat, que bogeria. Disculpen. Sí. Estava netejant la pols. Sí. I les terangines. Sí. Bon dia. Bon dia. Va millor les coses? Molt millor. El meu refredat sembla que ha desaparegut. Un autèntic miracle. Que meravella. Un miracle. I sens dubte, gràcies a l'elixir. Que seria possible aconseguir una altra ampolla? O dos? Ja que sense alcohol és per als meus amics de classe. Pels teus amics. Sí. Pels teus amics. Que també estan malalts. Ja sap vostè, les malalties es transmeten ràpidament. Sí. Crec que li he contagiat el meu refredat a tot l'institut. Va tot bé? Sí, tot estupendament. Agafa això i vés-te'n. Corre. Déu li pagui, germana. Que ja no som monja, joveneta. I ho dubto que ho sigui algun dia. Però són 20 euros. 20 euros?
euros. Què vols? Tot puja. La llei de l'oferta i la demanda. Vinga, i ara fora d'aquí. Ui! Com va el tema del banc, germana? Bien, Sor Inés ha conseguido un aplazamiento explicándole nuestra situación. Caram. Bé, crec que a les vendes d'avui podem solucionar-ho. Gracias a Dios, Teresa. Santa Maria de la Salut. Germanes, acabo de creuar-me amb el meu contacte a l'institut i m'ha dit que ja no vol comprar-me més herba. Doncs que els joves deixin la droga és un motiu d'alegria. Ja, però resulta que el que volen ara és el seu elixir. Ah, fantàstic. Doncs, si perdem els instituts, ja podeu tancar el quiosc. Ja, entenc. I això sense comptar amb els veïns del poble. No em digui que també s'aprofita de la gent gran. Què es pensaven si els vells d'avui dia no són els d'abans? Aquests ja són de la generació de maig del 68. Cal confessar que una empenteta de tant en tant no està malament. Total, el nostre elixir no és molt més additiu que els antidepressius. Doncs sí. I sembla que des d'aquest matí han deixat el fumeteo per un tal elixir monàstic. Caram. Ho sentim de debò, però tranquil·la, que definitivament paren la producció. Bé, i si en llocs d'això ens associem? Nos está proponiendo una sociedad de malhechores. No és per tant, germana, no és per tant. De quin tipus d'associació parlem, llavors? Bé, no solament del cultiu, sinó també de la transformació del producte. De la transformació? Clar, a dia d'avui tot el que és fumar està mal vist i les campanyes antitabac estan fent, però que molt de mal. Així que jo crec que si ens associem podríem desenvolupar una nova línia de productes sense perill per als pulmons i agradable al paladar. Tot això sota la suprema protecció de Santa Maria de la Salut, per descomptat. No sona malament. Imagínense que es legalitza la marihuana. Els asseguro que el convent aconseguiria més royalties que el mateix Vaticà. Això només seria comparable amb la multiplicació dels pans i els peixos. Ostres! Crec que he retrobat la fe, germanes. Que empenyin si no acaben totes vostès beatificades. Déu del cel. Quin és el seu nom de pila? Germana? Prudencia. I com se sentiria si la cridessin Santa Prudencia? La policía. Disculpin de nou, germanes, què hi ha a la mare superiora? Per què la necessita, comissària? Els nostres gossos han localitzat la plantació. De debò? De debò. El camp ha estat collit, però hem identificat les plantes per les arrels. Ara només ens queda trobar els traficants i les seves plantes. No estarà vostè acusant a les religioses de tràfic de droga? No, per descomptat. Però miri les fotos que han fet les càmeres que vam col·locar d'incògnit a la plantació. Es veu que aquests traficants es disfressen de monges per passar desapercebuts. Però hem aconseguit una foto robot. Mirin, a veure si els hi sona. No. No? No. Ai, Déu meu! Paraula que no. No? Doncs avisi les germanes que la meva paciència té un límit. Me'n podrien dur tothom a comissaria ara mateix per un interrogatori. Les germanes emmanillades no serien una bona imatge ni pel poble ni pel d'allà dalt. Ave Maria Puríssima. Sin pecado concebida. No tenim por de les seves lleis comissàries. Amb aquest convent sempre hem agafat i hem cuidat
a molts refugiats polítics. A molts refugiats Mare, que estem polítics. parlant d'una traficant que conrea marihuana a la muntanya. No crec que aquesta sigui una refugiada política. Surti d'aquí immediatament. Aquest és un lloc sagrat i d'asil. Molt bé, tornaré, mare. Quan tingui l'ordre de registre, tornaré. Gràcies, mare. Gràcies. Gràcies, mare, per haver-me encobert. Gràcies. Sí, però això no vol dir que li donem la nostra aprovació. Entre nosaltres, si vostès fan el mateix que jo... Oh, però el nostre és per una bona causa. Déu ens jutjarà. Ara, passi cap allà. Ja veurà, perquè si no és que ho tindrà fatal, Sí, posis aquest hàbit. Posis aquest hàbit i si la volen interrogar, direm que ha fet vostè vot de silenci. Buah, lo que me faltava. Ai, per fi apareix Sorinès. La policia acaba de marxar, m'ha escapat de miracle. Ha escapat de miracle. Sí, ja ho sé. Si he sigut jo qui ha recollit tota la plantació per evitar problemes a la policia. I on l'ha deixat? A la capella, on si no? A la capella? Però això és una bogeria. La comissària ha tornat aquí una mica amb una ordre de registre. Escándalo, es un escándalo. Es un escándalo. Esto es un escàndalo. Seguro. Bon dia, germana, benvinguda al nostre convent. Que no tingui intenció de prendre l'hàbit. Pues si yo fuese usted me pondría a cubierto mientras pasa la tempestad. En tot cas, li queda molt bé l'hàbit, Sí. I a més el convent sempre està necessitat de voluntaris. Doncs mira que no m'importaria cedir-li el meu joc aquí a la botiga. Ai, no. Encara que Què? no seria molt discreta, que diguem. No, ella podria ocupar-se del jardí. Està clar que té molt bona mà per les plantes. Molt bona mà. Ai, mentrestant, Sorinès, doni una cel·la que no es pot quedar aquí. Una cel·la, diu vostè? Ai, no es preocupi, que la cel·la que li donarem es podrà obrir per dintre. Vingui. Ai, senyor meu. Mara, Digues. ¿de verdad pensa usted hacerle conrear marihuana al jardí del claustre? Això és el que he dit. Ai, senyor meu. Ja està. Aquí tinc l'ordre de registre. Estem completament disposades a col·laborar amb vostè, comissària. Sí. Mentrestant, Teresa, posa-li un got del nostre millor licor a la comissària per donar-li la benvinguda. Sí, mare. D'acord. Doncs res, els deixo, pregaré per vostès. Tinc jo interès, molt interès, en què provi vostè la nostra especialitat, el cèlebre elixir de Santa Maria de la Salut. No, que estic de servei. No, gràcies. Comissària, és una tradició d'acolliment. Seria una gran ofensa per a les germanes que vostè rebutgés la seva invitació. Bé, doncs... Tingui. Però ràpid, que tinc feina. Doncs està bo. Té un gust com... Sí, a poma. Sí, a poma. Crec que és el nou ingredient. És puríssim, comissària, i fins i tot la pot ajudar a trobar el sospitós. Li cedeixo un altre got? Bueno. Sí. Ai, sí, ja em sento més relaxada, Es por eso que en este convento reina una gran serenidad. Bueno, ara, si em disculpen, tinc un registre pendent de realitzar. ¿Le acompaño, comisaria? D'acord. Tot està perdut. Em temo que acabarem a la presó. Ai, ja només em queda pregar. Suposo que les presons no seran mixtes, no? Només que els convents, em temo. Llavors, no hi ha cap possibilitat.
de que acaben junts a la mateixa cel·la? No, cap. Llavors... Besan, ¿verdad? Merda, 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 merda. Acabo de veure passar la policia. Crec que aquesta vegada estem venuts. En una mica de sort no trobaran res. Hem drogat a la comissària. Uau, Bernard, la tens dura, eh? Uah. De totes maneres, hi ha un munt d'herba al costat del pessebre. En aquest cas, seguim pregant perquè ocorri un miracle. Tia, joder. Bé, doncs, disculpin que les interrompo la seva oració. Perdoni a la germana, comissària, ha fet també vot de silenci. Bé, de totes maneres els dec una disculpa. Hem registrat tot el convent i no hem trobat marihuana per enlloc. Això sí, la capella està molt bonica. Sí. Bé, els deixo la foto de la traficant per si la veiessin, que ens puguin avisar. Bon dia, germanes. Bon dia, Bon dia, comissària, bon dia. Bon dia. ¡Ay, mare meva! Ave María Purísima. Sin pecado concebida. Mare meva, quan han arribat a la destileria? Quan van arribar a la destileria, què? Pues que las hojas de marihuana se habían convertido en hojas de laurel. Donem gràcies a Santa Maria de la Salut. Aquesta és la senyal que estaven esperant. La prova evident que la Santa va al nostre projecte. No vagi tan ràpida, Sorinès, que aquest miracle ha estat cosa meva. Llavors, mare, és vostè la que mereix ser beatificada. No vols tampoc. És que vaig decorar la capella amb branques de llorer. Però com havia d'amagar els feixos de marihuana, doncs em va córrer una altra cosa que fer-ho a la capella i a darrere del llorer. Molt bona idea. Tu sí que vale. Sí. Una capella decorada amb marihuana. Per Déu. Ai, això és temporal, Sor Prudència. És temporal. I ara espero que tot torni a la normalitat. I què vol dir, mare? Doncs el que vull dir és que res de cànnabis en el licor. Tornarem a la recepta antiga. A la recepta antiga. Encara que el convent sigui insolvent? Jo ja no estic tan preocupada, Sorinès. Si és que la religió catòlica sobreviurà com ha fet sempre. I si fos necessari, doncs transformem les nostres cel·les en habitacions i convertim això en un hotel. Em sap greu, germana. Tot i així, sàpiga que jo he après moltes coses des que t'he imposat aquesta túnica. Si jo et perdono, filla meva, si vas fer que recordés la meva joventut, quan encara lluitava contra el sistema al costat de l'abat. També vull donar-li les gràcies per no haver-me lliurat a la policia. Sense vostès, a aquestes hores, segurament jo estaria a la presó. Així que si puc ser-les útil d'una manera o una altra, aquí estoy. Ho pensarem, filla meva, ho pensarem. Mentrestant, sisplau, torna a la teva cel·la. Joder. Un any després, la calma ha tornat a la tenda del convent. Sor Prudència fa els comptes darrere el mostrador i Sor Inés apareix amb una caixa plena de ciris. Bon dia, germana. Ay, es curioso. Hemos vuelto a la receta tradicional. Sin embargo, el elixir de Santa María de la Salut se vende mucho mejor que antes. Això és perquè hem canviat l'etiqueta. Els nostres clients pensen que encara conté la nova fórmula. Es diu efecto placebo. Pues parece que es suficiente para tenerlos contentos.
Como se suele decir, ojos que no ven, corazón que no siente. Bé, germana, he vingut a dir-li adeu. Así que Sert, se marcha. Sí, he decidit deixar la vida monàstica. ¿Y eso por qué? ¿Otra aparición de la Virgen? No, tot al contrari. Quan els meus companys de la universitat es van assabentar que havia pres els hàbits, me'n van dir que abans de jo tenir l'aparició de la Verge m'havien donat pizza que contenia hongos alucinògenos. ¿Hongos alucinógenos? Sí, segurament d'aquí vingui l'aparició miraculosa de la Verge. Dios mío. Bueno, de todas maneras, le debemos una. Gracias a usted hemos saneado las finanzas del convento. Gràcies, germana, però no n'hi ha per tant. Lamentablemente, debo decirle, y es que su sitio no es un convento. De totes maneres les trobaré a faltar, però passaré a saludar de tant en tant. Hola, Teresa, hola, Bernat. ¿Qué? ¿Para cuándo la boda? Doncs ara com ara no, Sor Prudència, de moment anem a seguir vivint en pecat. No és així, estimada? Definitivament, el matrimoni no està fet per tothom. I si no, mira Victorina, res més casar-se i es va quedar viuda. Uf, una sobredosis de felicitat. Puc ser? Sí, però de totes maneres jo no voldria acabar com ell. No. Home, usted és molt més jove que l'Anatoli. Sí. Aleshores, Sor Prudència, això remonta, oi? Sí, no solo el elixir ha relanzado nuestro convento, ahora también vendemos muchísimo los cirios de Santa María de la Salud. Nos los quitan de las manos. Aquí porto una caixa per totes les prestatgeries. Ho he fet aquest matí a la nova voluntària que em substituirà a les meves labors. Así que le ha confesado el secreto de Santa María de la Salud a la traficante. Sí, però no crec que digui res. Aquell que estigui lliure de pecat, que tiri la primera pedra. De todas maneras, no se la ve muy a menudo. La veritat és que té bones raons per ser discreta. Per descomptat, està millor aquí que a la presó. Ara també li faig fabricar els ciris en una nova fórmula. Conté els xampinyons i els altres bolets que conreuen a les catatumbes del convent. És pura dinamita. De seguida l'encengo, germana, porti. A veure. Realment desprèn una forta aroma. Quina bona olor! Fa olor a Sant Pedrat. Estic segur que si posem aquests ciris a les misses, l'església estarà a rebentar. Per Déu, és un altre miracle de Santa Maria de la Salut. Amén. Morning, I was the rising sun.